Bon dia a tots i a totes. Presento a la Marga, que és la directora acadèmica del CUIM, que és aquest consorci de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, on també formem part com a Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona i el propi CCCB. En primer lloc, agrair moltíssim l'espai, que és obvi que és un espai que és un petit tresor, que ens puguem trobar aquests 2 dies per fer totes les reflexions que volem per aprofundir en les polítiques de petita infància. Agrair també moltíssim l'entusiasme de la Marga des del primer moment, quan vam primer tenir les converses de lo important que era i el moment oportú que era de poder compartir coneixement, obrir debats, per poder reforçar, convèncer-nos més, tenir més motius, tenir més arguments, més coneixement compartit sobre el context actual d'oportunitats, de nous marcs de treball, per seguir reforçant les polítiques d'infància a nivell local especialment, però també en altres àmbits. Presento breument, com a directora del curs, la idea d'aquestes jornades, d'aquest curs de formació, de fet, de seminari que fa el CUIM. Bàsicament, l'element de fons, i que segurament compartirem totes, i ho farem aquests 2 dies, és que, malgrat les evidències, no només des de la pedagogia, no només des de la sociologia, no només des de l'economia, des de la neurociència, de la importància d'aquests primers anys de vida dels nostres nens i nenes, i especialment dels primers 1000 dies de vida, malgrat totes les evidències i tot el convenciment, no estem aconseguint socialment que el debat de les polítiques de petita infància sigui un tema prioritari, sigui un tema central en el conjunt de les polítiques públiques, tot i tenir aquesta rellevància a l'hora de lluitar contra els grans reptes que ens ocupen a les ciutats i, diria, al planeta, en especial pensant en les desigualtats socials, educatives, de gènere, també amb l'emergència climàtica, etc. Per tant, hi ha un marc de dir hem de poder convèncer-nos més, hem de poder tenir més elements de per què és importantíssim, més enllà de si tenim criatures o no, que creixin en bons entorns els nens i nenes, perquè hem de seguir reforçant tota mena de serveis educatius, però també de criança, també entendre que l'espai públic és un servei i que, per tant, també l'hem de repensar i hem de poder transformar-lo en clau més de ciutat jugable, d'una ciutat més amable on créixer. També els drets culturals, que són aquests àmbits de drets dels infants que sovint encara se'ns queden només amb la idea dels drets dels adults. I els hem de poder visibilitzar i centrar molt més aquestes necessitats específiques de l'etapa de la petita infància. Aquests temes que he anat situant són els temes que anirem tractant en cada una de les taules que tindrem avui i demà. I avui obrirem amb l'Alba Lanau, que ara li passaré la paraula a la Marga també perquè la pugui presentar i explicar breument com emmarquem la sessió d'avui. Però, sobretot, la vocació del curs és que puguem sortir totes més sàvies, més convençudes, més motivades per trobar l'encaix de la nostra tasca concreta en un marc més ampli on acabem situant la petita infància com un bé comú, insisteixo, més enllà de les pròpies criatures, socialment, i eixamplar aquesta mirada, anar pensant en unes polítiques molt més integrals, no només l'infant que està a la bressol com un alumne, no només l'infant que va a pediatria com un pacient, sinó aquesta mirada global de l'infant sencer i amb aquesta vocació de ser més universals, uns serveis i unes atencions i uns recursos més universals, sempre també amb vocació d'equitat per poder anar reduint les desigualtats en aquesta etapa vital estratègica. Li passo la paraula a la Marga. Welcome.
Hola, perdoneu, primer de tot, perquè a mi m'agrada molt començar puntual i per culpa meva parlaré 2 minuts i ja. Moltes gràcies, Maria, per la proposta. És difícil entendre tota la feina que hi ha al darrere per organitzar unes jornades com aquestes, o sigui que gràcies a la Maria, gràcies també a l'Ignasi i a la Marta de la CUIM, i gràcies també al CCCB perquè estem en un espai molt privilegiat. Jo crec que és difícil de trobar un espai a Barcelona més bonic que aquest. Tenim els blinders aquests, però los movemos de cuando en cuando para ver cachitos de Barcelona a lo largo del día. I res, gràcies a tots els participants, ponents, públic, som una majoria de dones, com sempre, però bueno, d'un-i-do, no? Hi ha homes també. O sigui que res més. Ara li deixo la paraula a l'Alba, que farà la conferència inicial i després tindrem una miqueta de temps per preguntes o comentaris. Gràcies per venir. Hola, bon dia a tothom. Soc l'Alba Lanau, soc investigadora a la Universitat Pompeu Fabra i fa uns 15 anys que faig recerca sobre temes de pobresa i sobretot pobresa infantil. Llavors avui m'han convidat una mica per donar aquesta conferència inaugural i tinc dos objectius. D'una banda m'agradaria donar-vos dades una mica sobre la situació de la infància al nostre país i són dades que us poden ajudar a vosaltres a situar la manera en què penseu sobre alguns d'aquests temes, però també són dades que podeu utilitzar quan parleu amb altra gent i voleu donar suport als vostres arguments. L'altra cosa que m'agradaria fer amb aquesta xerrada inaugural també és obrir una mica un espai per a la reflexió. Molt sovint anem com molt ràpid, el que anàvem dient abans hem parlat aquí a la cantonada de que tenim moltíssima informació i sempre sembla que no tinguem suficient espai i suficientment temps per pensar què vol dir la informació que ens arriba. Llavors he afegit entre el mig de la presentació un parell de preguntes que fan referència a qüestions que crec que com a país no sabem, però que estaria molt bé que sapiguéssim, que comencéssim a tenir resposta. Llavors he estructurat la presentació en 5 parts molt senzilles, una mica on som en qüestió d'infància, com hem arribat aquí, per què és important, per què ens hauria de preocupar, diguem-ne, on volem ser, i aquí ja podeu imaginar que és una de les preguntes que us faig a vosaltres, més aviat que en una pregunta per la que hi hagi una resposta única, i una mica com hi podem arribar, com podem quin canvi, quines polítiques o quin tipus d'intervencions ens poden ajudar a crear la societat que ens agradaria. Llavors, en termes d'on som, vull començar parlant sobretot de la situació de la pobresa infantil en el nostre país. Sabeu que és un tema del que se'n parla sovint, un 29% més o menys d'infants creixen en pobresa aquí a Catalunya, a Espanya és una miqueta més, el 30-31%. I tot i que la dada és una dada que potser sí que ens hem trobat com que repeteixen molts els mitjans de comunicació, trobo que hi ha coses, implicacions d'aquestes dades que són importants com potser això, parar-se un moment i pensar-hi. Què implica que el 29% de nens creixen en pobresa en el nostre país? Implica, d'una banda, que és un problema que afecta a una part molt gran de la població. Tenim 1 de cada 3 nens. I si és 1 de cada 3 nens, això vol dir que la pobresa infantil no és només un problema que afecti a una minoria marginalitzada, molt petita. No és només un cas d'extrema pobresa, com podem pensar a vegades quan veiem les imatges de la Canyada Real o situacions extremes que òbviament són molt, molt preocupants, sinó que és una situació que afecta a una minoria molt important de nens. Això seria potser una primera reflexió. Una segona reflexió és que si tenim tants nens afectats per la pobresa infantil vol dir que les respostes que hi donem no poden ser respostes úniques, perquè hi ha molta diversitat dintre de la infància en pobresa. No es tracta només, com dèiem, d'aquests casos extrems, sinó que hem de pensar en polítiques que van més enllà de les polítiques bàsiques, diguem-ne.
Una altra reflexió addicional al respecte que podem començar a pensar és, bueno, si tenim un de cada 3 nens en pobresa, això vol dir que tenim una tasca molt gran per davant i que calen polítiques realment molt àmplies, cal un canvi en com enfoquem les polítiques d'infància per respondre a una realitat tan àmplia, no? Com a país, això és un repte que ha d'anar més enllà de només pensar, bueno, augmentarem una mica les transferències, augmentarem una mica les bressol. Totes aquestes iniciatives són necessàries, però realment per afrontar que un de cada 3 nens estiguin en pobresa cal una resposta radical, cal una manera diferent de pensar. I és una mica el que plantegem amb el curs, no? La idea de repensar la infància com a bé comú. Un quart punt relacionat amb això té a veure amb fins a quin punt la pobresa és un fenomen estàtic o dinàmic. Què vol dir això? Molt sovint, quan pensem en pobresa, pensem en que la gent que és pobra ara ha estat sempre pobra i seguirà sent pobra. I sí que és veritat que hi ha uns fenòmens de transmissió intergeneracional de la pobresa. Però també és veritat que per moltes famílies, sobretot aquelles que estan més a prop de la línia de pobresa, diguem-ne, és una situació que és temporal. Hi ha moltes mogudes, entrades i sortides de la pobresa, doncs, per exemple, perquè una persona, un dels pares o les mares perden la feina, o perquè hi ha un moment, pot ser un moment d'atur temporal, o perquè hi ha una necessitat de cura addicional. Hi ha tot de fenòmens que fan que la gran majoria de gent passi períodes molt curts en pobresa. I això té una banda positiva, no? Hi ha una proporció de la població, diguem-ne, perquè la pobresa és una cosa temporal, però té una banda negativa, i és que si molta gent entra i surt, vol dir que molta més gent és afectada per la pobresa en 3, 4, 5 anys que no la proporció que veiem aquí, perquè aquest 29% no és estable. Sí? O sigui que estem en una societat on 40% dels nens en algun moment passaran per una època de pobresa. Llavors, molt petit, me n'adono ara, però us ho explicaré. Una de les qüestions, o sigui, el gràfic aquest el que mostra és bàsicament què és el que manca als infants de Catalunya. No? Són dades que tenim del 2014, perquè les dades no sempre van tan al ritme que ens agradaria, però bàsicament el que he fet és agafar els infants en situació de pobresa i veure en què es tradueix això? I ho fem a través d'indicadors de privació material, on es pregunta als pares, sí? A casa vostra us podeu permetre? I llavors, a la part de dalt de tot teniu el que serien les necessitats bàsiques, coses com fruita i verdura, com menjar proteïna un cop a la setmana, com unes sabates que estiguin en bones condicions, i això són formes de pobresa que són més extremes, potser són el que pensem quan pensem en pobresa, i aquestes formes més extremes veieu que són relativament poc comunes en el nostre país. Sí? La pobresa en el nostre país rara vegada, molt rarament es transforma o es converteix en incapacitat de cobrir necessitats bàsiques. El que sí que és la pobresa en el nostre país és incapacitat de participar, o sigui, no tenir la capacitat econòmica, no la capacitat, de participar en activitats educatives de lleure, en activitats extracurriculars, però també en activitats socials, no? Poder convidar els amics a casa a jugar és una de les que estan per aquí baix, de veritats, amics, és la tercera. Anar de vacances, que anar de vacances no vol dir anar-te'n a la República Dominicana, vol dir tenir uns dies com a família, no? Una setmana, un cop l'any, en què passes com a família en un lloc fora. Llavors, trobo que això d'una banda il·lustra què vol dir ser pobre en el nostre país, però d'altra banda també ens comença a obrir la pregunta de què ens agradaria, quines són les condicions que ens agradaria que tinguessin els infants en el nostre país. Trobo que mirant aquesta llista, però també altres elements que tingueu al cap, no? Podem començar a pensar, d'acord, m'agradaria viure en un país on cap nen li manqui, doncs, per exemple, fruites i verdures, però també m'agradaria viure en un país on cap nen hagi de renunciar a celebrar el seu aniversari, per exemple, que és una altra de les preguntes. Sí?
Llavors aquí us poso una mica una pregunta per vosaltres que m'agradaria que us donguéssiu un segon per pensar i no només avui, sinó més endavant, no? I és quin és el nivell mínim de vida acceptable a la nostra societat. Com ens agradaria a cadascú de nosaltres que visquin els nens i nenes al nostre entorn. Perquè això, òbviament, afecta els nostres fills i filles, però també afecta els altres nens que veiem al nostre entorn, no? I aquí és una de les dades més recents d'aquelles que em encongeixen una mica el cor, no? De que tot i que algunes de les formes de pobresa més extrema hem vist que són relativament rares, i ara explicaré una mica més el per què, hi ha altres elements, com per exemple passar fred a l'hivern, que veiem que és relativament comú, no? Que encara tenim això, uns 17% d'infants a Catalunya, són uns 240.000 infants que passen fred, no? És com una cura de realitat. Vale. Us he explicat una mica on estem i m'agradaria parlar de com hem arribat aquí, perquè si entenem com hem arribat aquí podem entendre què podem fer al respecte, no? Què hem de canviar o què podem canviar per no estar on estem. I parlaré dels 3 elements, els 3 grans mecanismes provisors de benestar, que són les famílies, el mercat, particularment del mercat laboral, i també l'Estat, les polítiques públiques. Vale? Llavors, famílies. I aquí us presento dades d'un estudi que vaig fer aquí amb dades, són d'Espanya i són dades per a tots els infants, no apliquen només a primera infància perquè no tenim dades, però el que trobem repetidament, bàsicament, és que les famílies tendeixen a prioritzar les necessitats dels infants, és a dir, cada cop que fem recerca, sigui quantitativa, qualitativa, entrevistes, enquestes, el que vulgueu, observacions, el que trobem és que els pares i les mares tendeixen a renunciar a cobrir les seves necessitats per tal de cobrir les necessitats dels petits. I aquest és un dels mecanismes que explica aquesta diferència entre el 17% que no poden escalfar a casa seva, però el 2% que no tenen sabates noves. Sí? Hi ha un esforç per part dels pares i mares per prioritzar les necessitats dels nens. Això és una cosa que probablement no sorprengui a ningú dels que tenim aquí, però sí que és una cosa que crec que val la pena a vegades tenir les dades per donar suport, no? I crec que sí, que tinc aquí les dades. He fet els càlculs per Espanya i per Catalunya i diferencio les llars, he agrupat les llars en 4 grups, no? Aquelles llars on no hi ha privació, on ningú a la llar experimenta una necessitat no coberta, una necessitat bàsica no coberta, que són la part de dalt. Després, a la part de baix de tot hi ha les llars on només els infants experimenten privació, però no els adults. Veieu que és un 2%, és molt, molt, molt petit. En canvi, si ens fixem en l'anterior, només els adults experimenten privació, però no els nens, és a dir, els adults no cobreixen aquestes necessitats de vestit, de poder sortir, de menjar equilibradament. Sí? Aquí trobem un 15% i l'altre grup són el grup on tant els infants com els pares, no? estan en una situació de vulnerabilitat. Llavors hem vist, les famílies fan tots els esforços que poden, però no sempre hi arriben, no? Al final. I una de les raons per les quals no hi arriben té molt a veure amb el mercat laboral. Quan pensem en pobresa, en part per aquesta idea que tenim sovint de pobresa extrema, molta gent pensa en atur. I sí que és veritat que l'atur és un mecanisme de risc enorme, però també és veritat que 3 de cada 4 nens en pobresa al nostre país viuen en llars on algú treballa. Es tracta de pobresa laboral, es tracta de pares i mares que estan al mercat laboral i que tot i així això no és suficient per garantir les necessitats bàsiques. Sí? Aquest gràfic és un estudi que hem fet amb la Mariona Lozano i és un estudi sobre pobresa laboral i mirem una mica quins són els mecanismes que expliquen aquests processos de pobresa laboral i veureu que sobretot la línia taronja que hi ha dalt de tot són les famílies on hi ha un sol treballador i infants a càrrec. Sí, la línia negra és la taxa de pobresa laboral i veieu que per tots els grups, diguem-ne, i en canvi veieu que el tenir un sol treballador és realment com el mecanisme d'entrada. En aquest sentit, hi ha 2 coses que m'agradaria posar en valor. D'una banda, que en molts casos les famílies,
per obligacions de la cura no es poden permetre tenir un segon treballador. La segona és que aquest grup d'un sol treballador és un grup particularment dinàmic. És un grup, no pensem que sigui un grup on la mare es queda a casa sempre o el pare es queda a casa sempre i l'altra persona treballa, sinó que són grups que observem moltes entrades i sortides del mercat laboral, períodes curts d'atur. Sí? Són gent bàsicament que estan, el que dèiem, en aquella línia de pobresa i els que una situació temporal, una dificultat associada sobretot a la feina, els fa entrar en aquesta situació de pobresa. Sí? I això per què ho assenyalo? A més de perquè és un dels mecanismes, diguem-ne, d'entrada, no? Una de les raons que tenim tanta pobresa infantil a Espanya és que tenim un mercat laboral deficient, però també perquè ens acompanya a pensar una mica quin tipus de respostes polítiques hem de donar. I les respostes polítiques en termes de polítiques d'infància i polítiques de primera infància tenen molt a veure amb facilitar que les famílies puguin mantenir-se al mercat laboral en bones condicions, puguin també fer front a aquestes situacions temporals de dificultat. No? I necessitem d'alguna manera polítiques una mica més flexibles que acompanyin a les famílies durant aquests períodes curts de dificultat. El tercer mecanisme, l'Estat, les polítiques d'infància. Sí? Aquí tenim el llistat de països de l'OCDE endreçats per una mica quanta despesa hi ha en polítiques d'infància. No cal que llegiu tots els països, simplement us podeu fixar en el diamant aquest que he ficat aquí, que és el cas d'Espanya. Com a país, som un dels països que inverteixen menys en primera infància, això és la despesa de 0 a 5 anys, sí? I la part que invertim més en primera infància és la cura, tenim poca inversió en educació, molt poca inversió comparativament parlant en transferències a les famílies. En aquestes polítiques que ajuden a equilibrar aquests períodes de despesa. Llavors tenim unes polítiques d'infància deficients en termes de despesa i també tenim unes polítiques d'infància deficients en termes de fora escola, d'acompanyament més enllà de l'educació. No? En aquest cas les dades són de nens una mica més grans, de 6 a 12, perquè m'ha estat impossible trobar dades per primera infància, que és una de les coses que tenim molt pendents, però en aquest cas no he ficat un diamant perquè simplement Espanya està a l'últim país de la llista. Sí? Som el país on hi ha menys polítiques d'infància en termes d'acompanyament i fora escola. I quan ens preguntem més endavant per què tenim abandonament escolar, per què tenim desigualtats educatives, aquest tipus de dades crec que són particularment reveladores, no? Ens poden ajudar una mica a informar el debat. Llavors ara arribem una mica al... hem vist on estem, hem vist una mica per què estem aquí o com hem arribat, algun dels factors, sabem que les societats són molt complexes, no? I arribem al per què és important, per què ens hem de preocupar com a societat i com a persones d'aquests tipus de problemàtiques. No? I aquí us presento un gràfic que potser ja tots esteu més o menys familiaritzat, però que no podia deixar de mostrar, que és l'equació de Heckman. No? Heckman és un premi Nobel d'Economia i el Heckman el que va fer va ser com, bàsicament, es va copiar una mica dels psicòlegs i va començar a veure, va portar el coneixement que tenim sobre neurociència, sobre desenvolupament de la infància, al món de l'economia, i el seu gran aport és que va quantificar l'impacte que té la infància, la primera infància, per la societat en general. Llavors, bàsicament, el que ens diu el Heckman és, a la primera infància, són coses que vosaltres sabeu molt millor que jo, no? Però les recordo per la narrativa. A la primera infància és on en desenvolupem les habilitats cognitives i no cognitives, no? Que després ens permetran desenvolupar-nos plenament com a persones. Són habilitats cognitives, llegir, comptar, però habilitats no cognitives també, no? La confiança, la capacitat de presentar-se en públic, la capacitat de solucionar problemes. Tot aquest tipus d'activitats no només es desenvolupen d'habilitats, no només es desenvolupen més a la primera infància, sinó que a més
el desenvolupament de les activitats és una cosa progressiva, no? Si no desenvolupo aquestes primeres activitats de la primera infància, serà molt més difícil que jo després tingui èxit a nivell educatiu. Llavors, en base a això, el Heckman el que fa és, ell quantifica quin és el retorn per cada dòlar, ell està als Estats Units, el retorn per cada dòlar que invertim en infància. I el que troba, i això ho troba diguem-ne empíricament, en base a estudis que fan d'intervencions en primera infància, és que el rendiment de cada dòlar és màxim quan invertim. Primer, ell comença ja aquesta primera columna abans de donar llum. No? Sabem que les condicions en les quals es desenvolupa l'embaràs influeix moltíssim en el desenvolupament saludable de la persona, no? L'estrès, la nutrició, tot aquest tipus d'activitats. Això tindria, diguéssim, el major efecte protector o també seria la intervenció més intel·ligent des del punt de vista econòmic. Sí? Si volem estalviar, hem de gastar en infància. Bàsicament aquesta seria la seva idea clau. No? I aquests rendiments de la inversió van baixant amb el temps. Això no vol dir que els nens, quan arriben als 5 anys o als 10 anys, podem deixar d'invertir. Tampoc és això. No? Hem d'acompanyar. Però sí que és veritat que si volem ser intel·ligents en com invertim, hem d'invertir sobretot i primer de tot en primera infància. Vull mirar el temps perquè als acadèmics ens agrada molt parlar i ens perdem. Vaig més o menys bé, vaig bé. Vale. Aquí us porto un estudi que es va publicar, crec que la setmana passada o l'anterior, aquí a Espanya, on s'aplica aquesta lògica. I us el porto perquè crec que és un estudi que us pot interessar per informar-vos i per utilitzar com a arma. Es diu el cost de la pobresa infantil a Espanya i bàsicament el que fan és aplicar aquestes idees de Heckman, no? De que bàsicament les intervencions tempranes tenen el major impacte social. I per què tenen el major impacte social? Doncs hem dit tenen el millor impacte sobre els infants, però també tenen el millor impacte per la societat. Per què? Perquè créixer en pobresa, i això ja ho hem parlat anteriorment, créixer en pobresa s'associa amb pitjor salut, s'associa amb més problemàtiques a nivell educatiu, de desenvolupament educatiu, que això alhora voldrà dir més dificultats per incorporar-se en bones condicions al mercat laboral, menys contribucions a la seguretat social, si ens volem posar pràctics. Sí? Llavors, el que fa aquest equip és han comptat, diguem-ne, quin és el cost que com a societat té per nosaltres el fet de tenir les taxes de pobresa infantil tan elevades que tenim. No? I sobretot ells es fixen en despeses sanitàries i també associades amb el mercat laboral. No? Les no contribucions, les menors contribucions a la seguretat social i també el fet que els períodes d'atur, en cas de demanar, si tenim una despesa, diguem-ne, en termes d'atur, etc. I la seva estimació és que cada any la pobresa infantil ens costa com a societat uns 63.000 milions. És una xifra enorme, jo crec que és una xifra que és com quasi impossible d'imaginar què vol dir, però el que sí que ens podem imaginar és que si invertíssim això en comptes de solucions tardies en prevenció, no? O fins i tot una part d'això, probablement faríem un canvi molt gran, no? El resultat seria realment enorme. Llavors us convido que li feu una ullada a l'estudi. La veritat és que ho fan, està explicat molt planer i crec que és un bon argument. I aquí una mica com per resumir, i perquè sempre hi ha aquesta gent que diu les coses molt fàcil i molt clares. Això és una cita de la Manoj Shafik. Ella és directora de la London School of Economics, que és una universitat molt de referent en economia i en política social. I bàsicament el que ens diu és que les intervencions de la primera infància han demostrat tenir un efecte sostingut sobre la salut, l'educació i l'èxit econòmic de la persona. Tot i això, aquest tipus de polítiques, l'adopció d'aquest tipus de polítiques ha estat força desigual entre països, i aquí entrem una mica en l'eslògan d'aquesta xerrada, no? La necessitat d'un nou consens social. I diu, potser perquè en moltes societats no se les considera part del contracte social. Sí? Què és el contracte social? El contracte social és l'acord pel qual
ens cuidem mútuament com a societat perquè sabem que és el millor per tots nosaltres. El contracte social fa que tinguem, per exemple, un sistema de pensions o un sistema sanitari. Sí? És la idea que tots contribuïm perquè tots ens beneficiem. I el que ens diu la Manoush here és bàsicament que molt sovint la infància ha quedat fora d'aquest contracte social i crec que en el nostre país és un cas molt, molt clar. Us he ensenyat les dades que tenim de pobresa infantil. Els infants tenen el triple de probabilitats de ser pobres que no la gent gran i tot i així quan pensem en pobresa pensem sobretot sovint en gent gran. No? Sempre els hi faig, fins i tot als meus estudiants els hi pregunto els primers dies de classe qui té més risc de pobresa, quins són les vulnerables al nostre país. Sovint pensem la gent gran i la gent gran, hi ha gent gran molt vulnerable i òbviament hem de tenir, no és una competència, diguem-ne, hem d'ajudar a tothom, però sí que és veritat que falta aquesta consciència de la vulnerabilitat de la infància. I també veiem que la infància està fora del contracte social una mica pel que hem vist de la manca de polítiques, no? D'intervencions que realment donin resposta a aquestes necessitats. I hi ha aquesta idea una mica de que les famílies són les responsables pels infants, i sí que ho són, i les famílies fan molt pels infants, però les famílies no poden fer-ho soles. I aquí ja no em refereixo només a famílies en pobresa, sinó podem començar a pensar també en la cura, no? La dificultat que tenen tots i totes per ser mares i pares sense una xarxa de suport. No? Llavors, la pregunta que us faig, i això és una pregunta per la que jo no tinc resposta i crec que és una pregunta que ens hem de plantejar com a societat, és on volem ser? Què ens agradaria com a societat tenir en termes de quina volem que sigui la situació de la infància? I aquí us deixo una cita d'una persona que no és famosa per ser particularment progressista o moderna. És una cita del Charles Darwin que ens diu: si la pobresa és el resultat no de les lleis de la natura sinó de les nostres institucions, gran és el nostre pecat. No? Si és evitable, ens hem de plantejar si la societat en la que vivim és la societat en la que ens agradaria viure. I ara arribem a la part una mica de com hi arribem aquí. I aquí tinc dades de fins a quin punt diferents països redueixen pobresa a través d'impostos i transferències. I aquest gràfic té hi ha dues coses que m'agradaria assenyalar-vos aquí. D'una banda tinc de nou el trianglet aquest, el diamant és Espanya, no? Reduïm molt poca pobresa a través d'impostos i transferències, i això és important perquè d'una banda hem dit invertim poc, però a més de que invertim poc sembla que no ho acabem de dirigir adequadament a les famílies que més ho necessiten. Però la segona cosa que us volia ensenyar en aquest gràfic, que em sembla particularment interessant, és un gràfic que han fet, és un estudi que han fet fa poc uns acadèmics dels Estats Units. Teniu en vermell les dades de fins a quin punt reduïa la pobresa als Estats Units de 2019 i després en blau el 2021. I veieu que hi ha un salt brutal, no? De ser un dels països que tenia menys efectes de reducció de la pobresa a estar al capdavant en reducció de pobresa. Llavors, jo us he de dir que com a acadèmica que em dedico a això, l'últim que esperava posar-vos com a exemple de país que redueix pobresa és ensenyar-vos als Estats Units. Però què ha passat aquí? Què és esto? Bàsicament, el que han fet als Estats Units, i és una cosa molt temporal, és el 2021 van tenir una política anti-Covid, un pla de recuperació molt ambiciós. El pla de recuperació va incloure transferències directes a totes les famílies que qualificaven, adults, però també per infants. Sí? Les famílies amb infants van rebre de cop una transferència que és limitada en el temps. Quin va ser el resultat? De nou, les xifres són molt petites, però l'evolució és molt clara, no? Si veieu la línia de la part de baix és fins a quin punt és les taxes de pobresa infantil. I veieu com en 2021 realment fa una baixada rapidíssima, brutal. I això que
per què m'agrada, més enllà de Estats Units que bien, perquè ens demostra que una intervenció clara amb el temps, exacte, una intervenció on realment va ser universal, dos, va ser forta, va ser una versió molt clara, pot canviar les coses de manera molt ràpida. Pot tenir un impacte molt, molt, molt ràpid en els resultats. Sí? A vegades pensem en la complexitat, ens quedem atrapats en la complexitat de reduir la pobresa, i és un fenomen complex, però sí que és veritat que hi ha intervencions. Les transferències no eren transferències per un import molt elevat, estem parlant de $1.200, $100 al mes per les famílies amb infants, sí? Poden tenir aquest tipus d'impacte. Això és el tipus de canvi que podem crear. I crec que això és una cosa que està bé tenir al cap. I ara ja l'última secció, abans d'obrir el debat, volia proposar-vos una mica què volem dir amb això del nou contracte social i de repensar la infància com a bé comú, i particularment la petita infància. Doncs us tinc aquí almenys 6 arguments, potser vosaltres en podeu pensar més, de per què ens cal repensar la infància com a bé comú. El primer argument és un argument que té a veure amb la justícia social. No? Us he preguntat abans a quin tipus de societat us agradaria viure. Què és el que trobeu una societat justa, què és el que trobeu una societat amb la que us sentiu a gust. I pensar en la petita infància és pensar una mica en justícia social. El segon element té a veure amb els drets de la infància. Sí? Els nens, com sabeu, els nens i nenes, no poden prendre cura de si mateixos. Sí? I llavors, com a societat, tenim una obligació per garantir els drets de la infància, una obligació que és normativa i que té a veure amb garantir que tots els nens i nenes es poden desenvolupar de manera saludable i de manera plena. El tercer element té a veure amb la igualtat d'oportunitats. Hem parlat de l'efecte negatiu que té créixer en pobresa sobre els infants en termes d'educació, en termes de salut, en termes de rendiments. Si som una societat que ens diem meritocràtica, si som una societat que diem que vol garantir la igualtat d'oportunitats, això requereix pensar i garantir les oportunitats de la primera infància. Sí? Garantir el desenvolupament igual dels nens. I això és una cosa que beneficia a cada nen de manera individual, però és una cosa que ens beneficia a tots com a societat. Perquè en el moment que estem deixant que alguns nens i nenes no arribin on podrien arribar, estem perdent talent, estem perdent oportunitats de desenvolupar la propera persona que pot suposar un canvi per a tots nosaltres com a societat. I més enllà d'això, garantir el benestar de la primera infància ens porta a garantir a tots que vivim en una societat més segura, que vivim en una societat amb més benestar. I això per què? Perquè sabem que les societats més igualitàries, sabem que les societats on hi ha més barreja, sabem que les societats on hi ha més igualtat d'oportunitats, són societats on hi ha menys crim, on hi ha millor salut, on hi ha més comunitat, on hi ha menys drogodependències. Sí? Es tracta no només d'un benefici pels nens i per les seves pares o les seves mares, es tracta d'un benefici per a tots nosaltres com a societat. Fins i tot si ens posem egoistes, si deixem de banda les qüestions normatives, les qüestions de drets de la infància, ens convé a tots viure en societats més segures i més saludables. I finalment hi ha el factor de demografia, no? Tenim aquesta preocupació de la sostenibilitat de l'estat de benestar, del nostre funcionament com a societat. Si volem tenir una demografia més saludable, hem de tenir en compte, hem d'ajudar la situació de la primera infància. Sé que vosaltres probablement tingueu més arguments i més idees i tinc moltes ganes de sentir-vos, però... Llavors arribem al vale. Si aquestes són les raons perquè ho hem de fer, com ho podem fer? La nostra proposta, la proposta d'avui, és repensar la petita infància com a bé comú. I això què vol dir? Això vol dir polítiques universals de cura. Sí? I és important que siguin universals per diverses raons. Una, perquè sabem que les polítiques universals tendeixen a ser més generoses, però també tendeixen a tenir un major impacte en tota la societat. Sí?
els països que tenen polítiques més universals de primera infància són els països on tenen millors resultats educatius, menor pobresa infantil, més benestar. A més, hem de tenir polítiques universals de cura perquè sabem que si no, és molt difícil que arribem a aquells que més ho necessiten. Sovint, quan tenim polítiques molt focalitzades, els que arriben són no necessàriament les famílies que més ho necessiten, sinó són aquelles famílies que s'ho poden permetre, que ja estan incorporades al mercat laboral, que estan incorporades al sistema. El segon mecanisme és serveis per a les famílies més enllà de les guarderies i més enllà de la cura. Una de les converses que estàvem tenint ara també aquí al pati pre-xarla era una mica sobre quin rol, quin tipus d'intervencions hem de fer per la primera infància i com no es tracta només d'escolaritzar i de que els nens aprenguin el més ràpid possible a llegir i a escriure i a fer totes aquestes coses, sinó que es tracta també d'oferir espais que permetin a les famílies conciliar, que permetin als nens trobar-se amb altres nens, sí, espais on podem desenvolupar tot aquest tipus d'habilitats no cognitives, però també espais on ens podem trobar. Sí, perquè he parlat abans que les societats més saludables són les societats menys desiguals i això sí té a veure amb les condicions que la desigualtat genera, però també té molt a veure amb la confiança mútua, en el coneixement, en tenir aquests espais de trobada que fan que tots ens ajudem, confiem els uns als altres, no? I per això he posat l'opció de l'element de la comunitat i dels espais de trobada, que poden ser els patis de les escoles Resol, però que també poden ser moltes altres tipus d'activitats. I, òbviament, com a experta en pobresa no puc deixar de dir les transferències, no? Necessitem polítiques també econòmiques. Un dels elements, una de les intervencions que ha intentat fer això, posar aquesta centralitat de la primera infància, és la garantia europea, la garantia infantil. No sé si és algú que heu sentit a parlar, però en tot cas és algo que esperem que ens sentiu parlar cada cop més. El projecte de la garantia infantil és un projecte que intenta fer la lluita contra la pobresa infantil, no només entenent la pobresa com a una qüestió monetària, sinó una mica com estàvem dient aquí a l'inici, la pobresa com un fenomen multidimensional que suposa, té uns elements aquí, accés a la salut, accés a l'educació, accés a la cura, a les polítiques de primera infància, nutrició i vivenda. Són com els 5 elements claus, sí? I és una aposta molt clara per part de la Unió Europea de reduir pobresa a través d'inversió en serveis públics, però també de reduir pobresa a través de l'acció conjunta de tots nosaltres, que no només ens dediquem, diguem-ne, a les transferències o a la pobresa plenament dita, sinó també els que treballem al món de l'educació, els que treballem al món de la vivenda, els que treballem al món de la sanitat. Sí, si volem respostes a la pobresa infantil, diguem-ne, hem de realment fer-ho junts. I us deixo aquí ja com aquesta última reflexió, molt clara, no? Invertir en primera infància no és només una qüestió de justícia social, sinó també una mostra d'intel·ligència col·lectiva. Aquesta és una de les conclusions de l'informe sobre el cost de la pobresa infantil i em sembla que encapsula molt bé la nostra història. I ja estoy. Bueno, cuando pensábamos, María y yo, pensábamos quién podría dar esta conferencia inaugural y pensábamos en alguien que pudiera dar un poco la visión más amplia de la problemática, enmarcarlo bien en el contexto internacional, nacional. Bueno, no podríamos haber escogido mejor, porque creo que nos has hecho una visión, además ajustándote perfectamente al tiempo, una exposición muy brillante de dónde estamos. Yo voy a hacer uso del privilegio de donde estoy. Voy a lanzar un par de preguntas, luego tenemos media horita, ¿no?, para recoger comentarios o preguntas en el público. Bueno, como sabes, este tema a mí también me interesa. Voy a tratar de no salirme del papel en el que estoy, pero claro, una de las cosas que creo que puede suscitar
preguntas, ¿no? Es que has descrito muy bien el carácter estructural de la pobreza infantil, pero el cómo abordar el carácter estructural de la pobreza infantil seguramente se escapa de las manos de todo el mundo que está aquí, ¿no? En cuanto que tiene que ver con transferencias de renta, con políticas de transferencias de renta, tiene que ver con política redistributiva estatal, tiene que ver con impuestos, tiene que ver con mercado laboral, y eso seguramente por mucha intervención que se haga en el ámbito municipal, esos elementos más estructurales somos incapaces de abordarlos, ¿no? Entonces, ¿cómo ves tú esa interacción entre los distintos ámbitos y qué papel jugaría, incluso manteniendo, digamos, niveles elevados de pobreza infantil que nos va a costar mucho reducir, yo creo, ¿no? Entre otras cosas porque tampoco tiene la visibilidad política que debería de tener, pero cómo podemos mantenernos con ese marco y a la vez hacer intervenciones en el ámbito más próximo que tengan que ver más con lo cualitativo, ¿no? Con la calidad. Cuando hablas del bien común vas mucho más allá, digamos, de mediciones de umbrales de pobreza, en el que están muchos menores que viven en familias pobres, ¿no? Eso sería un primer comentario. El segundo tiene que ver con dónde ponemos el foco. Si está más que demostrado, ¿no? Que digamos, el invertir pronto tiene consecuencias muy positivas a posteriori. Es decir, que tenemos muy mal la estructura del sistema educativo, por ejemplo, ¿no? Que es al revés. Invierte más conforme más avanzamos en el sistema educativo, ¿no? Y lo que tiene menos peso en todo el sistema educativo es precisamente la pequeña infancia. O sea que deberíamos de invertirlo en realidad, ¿no? Pero ¿qué pasa si de pronto decidimos invertir en temprana infancia y llegan los 11, los 12, los 13 años y se encuentran con muy poca intervención, digamos, muy poca atención, ¿no? Como la perspectiva un poco del ciclo de la vida, ¿no? Si realmente es suficiente concentrarnos, por ejemplo, en el 0-3 o necesitamos esto acompañarlo hasta mucho más allá. Hay un último comentario que quiero hacer y sé que es una pregunta muy incómoda, pero como ahora estamos con todo el follón de las pensiones, ¿no? Sabemos lo que ha pasado en Francia, sabemos en general lo que ocurre cada vez que se intenta tocar los sistemas de pensiones en Europa. Y digo que es incómodo porque es evidente que parte del problema que tenemos es que tenemos un estado de bienestar que está muy escorado hacia los mayores. Eso es así. Tenemos un sistema de distribución de gasto que se va a desempleo y se va a pensiones. Si pensamos en aumentar las transferencias a familias con menores, por ejemplo, la razón por la cual estamos tan abajo es porque hay un desequilibrio en cuanto a la distribución de gasto. ¿Cómo podemos visibilizar políticamente la necesidad, la relevancia, la importancia de la pequeña infancia sin que esto se perciba como un conflicto generacional? No es una pregunta fácil, pero seguro que me entiendes muy bien. Bueno, no sé, te doy un poquito de tiempo quizá i després, bueno, no? Recollim preguntes o comentaris. No sé si, Maria, tu tens... Jo tenia també un comentari i després li passaria la paraula que li vam demanar a l'Eloi Mayordomo, que està aquí en Fila Zero, que treballa a la Diputació de Barcelona i també és editor d'una revista Lleida Àngel que treballa en tots els temes especialment de polítiques socials i també en perspectiva d'infància. També volia fer un especial comentari. Crec que són claus les preguntes que formulava la Marga. Jo només un element, quan apuntaves als temes de qualitat, i que també l'Alba ja ho ha mencionat però molt de passada, que és l'element de barreja social, l'element de mixtura, l'element d'aquest bé comú no pot ser amb serveis que no siguin d'atendre al màxim totes les diversitats
i a més amb un tema, com és primera infància, que hi ha molta diversitat de creences de com es crien les criatures. Per tant, tenim un element aquí afegit, o sigui, la societat no només és cada cop més desigual, i amb tota aquesta pobresa estructural que ha explicat també l'Alba, no només tenim el repte demogràfic, sinó tenim una realitat palpable en el nostre dia a dia, que és les societats més diverses, culturalment, d'orígens, i la imprescindible necessitat de barrejar-nos més. Llavors, crec que és un element també a destacar, i no sé si vols aprofundir una miqueta més en aquest punt, i després li passaríem la paraula a l'Eloi i obriríem el debat. Gràcies. Bon dia a totes. Jo, en primer lloc, felicitar-vos per la jornada, perquè, i més després d'aquesta obertura, que crec que estarem tots els 2 dies aquests enganxats a la cadira, d'alguna manera posant de relleu la necessitat de generar aquests espais, i crec que això és el primer que s'ha de dir, que aquests espais són necessaris, i sobretot juntar aquests públics que no sempre ens trobem, els públics de l'administració, de l'acadèmia, però també de la intervenció directa. I crec que aquesta diversitat, o aprofitant aquesta diversitat, a mi m'agradaria posar de relleu la necessitat que tenim que aquelles persones que estan en la intervenció del dia a dia escriguin un relat sobre allò que els està passant en el seu dia a dia. És a dir, que surtin d'alguna manera de la intervenció i que facin una mica, si em permeteu, de lobby, explicant quines són les necessitats, quines són els reptes que es troben en el seu dia a dia. Crec que això és important perquè a l'hora de pensar les polítiques i a l'hora de dissenyar les polítiques sovintment ens oblidem de que després hi ha uns professionals i unes professionals amb unes condicions laborals, etc., que estan fent aquesta intervenció. I crec que això implica segurament per a aquests professionals, per a aquestes professionals, una doble jornada, és a dir, implicarà que una vegada tanquin les seves escoles bressols, els seus espais familiars, hagin d'obrir l'ordinador i hagin de sortir escrivint aquell relat del que ha passat avui a l'escola amb una aspiració més o menys intel·lectual, però crec que això és important i crec que això explica d'alguna manera també part de les deficiències que tenim en el relat de què passa amb la petita infància, que aquests professionals moltes vegades no estan en el relat del que passa. I llavors, aprofitant que tenim aquest públic divers, m'agradaria animar a totes les professionals a que prenguin la paraula i a que expressin allò que està passant als seus centres. I que ho facin, a més, sortint una mica de l'autocomplaença, perquè com a professionals sempre fem les coses el millor que sabem o el millor que podem i moltes vegades això ens porta a justificar allò que passa als centres. Llavors, jo crec que aquí hem de fer un exercici també d'autocrítica, abandonar una mica l'autocomplaença i dir estem fent les coses malament per això, per allò, i això que sigui un debat, diguéssim, honest des d'on començar a construir el que està per venir, això que apuntava l'Alba del nou contracte social. Dit això, jo volia parlar una mica del que podríem dir la paradoxa Osorio, fent una mica la broma amb el permís del Cantilló i la inversió social, de la paradoxa de la inversió social. Osorio, com sabeu, és un polític del PP que es preguntava on són els pobres, i una mica la pregunta és la mateixa, on són els pobres a les escoles bressol? Perquè aquesta és una de les paradoxes que segurament tenim. Els pobres moltes vegades no arriben a les escoles bressol, perquè com apuntava l'Alba, tenen una persona que està treballant i l'altra persona està a casa cuidant d'aquelles famílies, cuidant d'aquells infants. I això ens porta, o a mi un tema que em preocupa força, és quin és el paper o quin és el rol que com a professionals però també com a societat estem demandant o estem exigint als homes a l'implicar-los en els models de criança. És a dir, les escoles bressols, els espais familiars, etc., tenim una reflexió
sobre nous models de criança, noves masculinitats, com atrapar, com seduir a tots aquells homes que avui en dia no estan participant del model de criança. Jo crec que aquest és un tema que comença a ser urgent, perquè després ens trobem que a l'adolescència exploten moltes coses i anem tirant enrere i veiem que hi ha absències que estan des del primer minut de vida. I crec que com a professionals hem de fer una mica aquesta reflexió: on són els pobres, on són els homes, quins referents de criança, en aquest cas de masculinitats participant en la criança, tenim. Crec que és important fer-los, i això apunta precisament al tema que avui obria l'Alba, la implicació, la necessitat d'implicar, anar a buscar en la comunitat aquestes respostes. Hem de sortir dels centres i tenir aquesta vocació per anar a buscar aquelles famílies que estan allunyades per les raons que sigui d'aquella intervenció que estem fent. I apuntava la Maria també, on és la diversitat? Moltes vegades aquella diversitat de models de criança, que pot ser cultural però no solament cultural, també ens queda una mica allunyada dels nostres models d'intervenció. Dit tot això, jo crec que implica en el fons dir des d'on estem per a criar, quin és el posicionament que ocupem en el món per acompanyar en la criança, per acompanyar en el creixement d'una altra persona. I com apuntava l'Alba, les situacions de pobresa no són solament econòmiques, és a dir, totes aquelles famílies que tenen problemàtiques econòmiques es deriven en situacions d'estrès, en experiències de poca qualitat d'atenció, i això crec que també la reivindicació passa per dir hem d'oferir un poder estar tranquil, un poder estar amb certes condicions, i aquí és on entra el tema de la garantia de rendes. No et preocupis per la feina, no et preocupis pels ingressos, perquè sabem que la teva prioritat, la prioritat que tenim com a societat, és que tu t'encarreguis de criar el més bé possible als teus fills. Les escoles bressols, els espais familiars tenen aquest paper compensador, però també és veritat que hem d'anar més enllà d'això, que les escoles bressol i els espais familiars no els podem concebre, o crec que hem de compensar una mica o ponderar una mica aquests espais com un espai de conciliació, sinó també com un espai d'acompanyament, diguéssim, a la criança. Molt bé, sí. Alba, jo crec que tens... Molta feina, intentaré no allargar-me molt perquè m'agradaria molt donar la paraula als que esteu aquí a la sala, que coneixeu moltíssim la realitat. Començarem la Marga, intentaré fer-ho amb ordre, però també juntaré algunes coses. La Marga em preguntava si la pobresa infantil és el resultat del mercat laboral, és el resultat de la pobresa de transferències, què podem fer nosaltres a nivell local? I aquí tinc dues respostes, diguem-ne. La primera té a veure amb el fet que crec que una de les obligacions que tenim, una de les coses que podem fer, i això lliga una mica també amb la teva tercera pregunta, com ho venem això, sense entrar en una lògica de conflicte intergeneracional. Jo crec que el primer lloc i la raó per la qual m'agrada mostrar això, mostrar-vos aquestes dades, encara que sé que no és una cosa que nosaltres personalment podem canviar directament, és generar major consciència de quina és realment la situació de la infància. Trobo que els números a vegades es diuen, fa molts anys que 1/3 dels nens estan en pobresa i sembla que és una cosa que entra per una banda i surt per l'altra. Llavors jo crec que tenir consciència del tamany del problema és el pas número 1, jo trobo, per una mica canviar els discursos més grans. Després, l'altra part de la resposta té a veure amb el paper dels serveis, i jo crec que aquí és útil pensar en a què ens referim quan parlem de pobresa. Ens referim a baixos ingressos, la pobresa la mesurem, diguem-ne, en baixos ingressos, però la pobresa, si ens posem una mica més filosòfics, si voleu, no ens preocupa perquè tinguin baixos ingressos. El problema no és quants diners arriben a final de mes, el problema és realment fins a quin punt nosaltres podem cobrir necessitats bàsiques, fins a quin punt
aquest nen anirà a escola, podrà desenvolupar-se de manera sana i saludable, tindrà accés a sanitat, tindrà accés a polítiques de cura, i aquí és on crec que els serveis locals juguen un paper fonamental. Sí? Podem compensar, òbviament no de manera completa ni molt menys, però podem compensar part dels impactes que té els baixos ingressos en la situació dels infants. Llavors, amb dos societats o dos famílies amb els mateixos ingressos, una viu en una societat on hi ha polítiques integrades, on hi ha sanitat universal, on hi ha educació pública de qualitat, on hi ha activitats per a la primera infància, i l'altra viu als Estats Units, tindrien un nivell de vida molt, molt diferent amb els mateixos ingressos. Llavors crec que pensar també en què podem fer a nivell local és pensar en serveis i és pensar també una mica més en la comunitat, no? Sobretot a manca de diners, crear aquests espais de trobada i d'ajuda mútua, no? El contracte social no fa només referència als diners, també fa referència una mica a la priorització de la situació de la infància en l'hora de dissenyar polítiques, no? Més enllà de la despesa. Això d'una banda. D'altra banda, deies què passa als 11 anys. No? O sigui, el Heckman ens diu invertiu en primera infància. I després què? I aquí també matitzar una mica. No? D'una banda, les polítiques de primera infància tenen el major retorn. I només per això jo crec que val la pena ampliar-les. I això sense tenir en compte el que deies tu, que ho havia de dir i me n'he oblidat. Bàsicament, conforme avança els anys, no? Que invertim més en l'educació, escolarització, suport de nens més grans que no pas de nens petits. Fins i tot sense tenir en compte aquest desequilibri, ens surt més a compte invertir en primera infància, i invertir en primera infància ens permetria preveure i reduir molts dels problemes que ens trobem després. Dit això no vol dir que puguis desaparèixer, no? O sigui, inverteixes entre els 0 i els 3 anys i després, mira, si et quedes a l'atur, si tens una dificultat d'aprenentatge, si t'identifiquen una dislèxia, lo siento. No va així. Però sí que és veritat que la idea bàsicament és contra més abans intervenem, menys haurem d'intervenir després. No? Una mica pel que dèiem de com en desenvolupem el nostre servei, com a éssers humans, etc. En termes de diversitat, jo crec que una de les maneres de pensar la diversitat és diversitat, i a vegades pensem en diversitat d'origen, i crec que és important, no? Vivim en societats cada cop més diverses, però crec que també la diversitat també ve de moltes altres maneres. No? Tenim cada cop més models de família, tenim cada cop més reconeixement de la diversitat de necessitats, per exemple, de nens amb necessitats especials o amb discapacitat, i trobo que sovint la resposta a totes aquestes problemàtiques pot ser la mateixa. O sigui, crec que ens hem de plantejar polítiques d'infància i intervencions que siguin més flexibles, que siguin més diverses, que incorporin diferents maneres de criar. No només pensant en la comunitat que potser ha nascut fora o que els seus pares han nascut fora, sinó també pensant en tots nosaltres, no? Que tenim maneres de criar diferents, necessitats diferents, obligacions diferents de cura, laborals, etc. Llavors crec que ajuda a pensar en aquesta diversitat com una cosa de la que ens podem beneficiar tots, que ens pot forçar a ampliar una mica què és el que pensem en termes de respostes polítiques. Sé que no és una resposta potser tan directa com t'hagués agradat, però és una mica la que tinc. I crec que, més o menys, perquè l'Eloi ha fet la seva campanya, que em sembla molt bé. Obrim, si us sembla bé, preguntes, comentaris, perquè tenim 15 a 10 minuts. Sí, aquí tenim el micròfon. Ignasi? No, al darrere. Està? Tinc una pregunta que no crec que ens la podem contestar ara, però que sí que dona peu diguéssim, a reflexionar-hi. La mentalitat de la ciutadania és conscient, o com percebeu
que té la consciència de que hi ha uns béns universals als quals hi tenim dret tothom. A la infància, els primers, no? Jo tinc l'experiència de 16 anys d'haver treballat amb espais familiars, que quan parles de determinats temes que són vitals perquè puguin accedir-hi i tinguin, es pensen que és un privilegi. O sigui, la nostra mentalitat, d'on parteix? D'on venim? Jo estic convençuda que els 40 anys del franquisme, del tancament d'Espanya, va fer que el reste de països, sobretot Europa, evolucionés en moltes coses i Espanya surt en el moment de la democràcia i no ha pogut fer aquest procés. Té una mentalitat, en general, no només els polítics, que dirigeixen i manen i fan i desfan, sense tenir la percepció de que la ciutadania és la important. Pensem en com intervenir en canvis de polítiques, però qui ha de pensar en com canviem les nostres mentalitats? Per exemple, en temes de família, de models de família, ha sigut la necessitat pròpiament, les parelles de fet, les parelles homosexuals, les reconstituïdes, les no sé quantos, les monoparentals, això ho ha fet canviar la societat, la manera de veure-ho, perquè la necessitat dels mateixos ciutadans ho ha anat fent camí. On estem els ciutadans per fer camí de cara a aquest canvi de mentalitat? Perquè només així la ciutadania reclamarà i els polítics es veuran obligats, perquè la seva iniciativa no és la d'afavorir això. Ho hem de reclamar als ciutadans. I aquí hi ha un interrogant. Com es fa camí amb això? Gràcies. Tenim una altra pregunta allà al darrere? Sí, i una mica amb la línia del que comentaves, també la meva pregunta és que és molt sorprenent perquè aquest tema no és un... O sigui, què estem fent malament? Perquè veient tots aquests arguments, des de l'equació de Heckman fins a tots els arguments que has posat a la taula, què estem fent malament perquè aquest tema no sigui un tema de màxima prioritat social, no sigui vist inclús com unes polítiques 0,3 o 0,6 i sigui vist com unes polítiques 0,99, i de la mateixa manera que potser no s'estan donant grans respostes, però l'emergència climàtica o altres temes o el tema de l'equitat de gènere està en el punt de mira de l'agenda social, perquè aquest tema és un tema de segona quan aquestes polítiques de prevenció ajudarien en molts àmbits dels que tu apuntaves, però segurament també molts més. Què podríem fer per canviar el marc mental? I pensant ara, per exemple, en George Lakoff, especialista en aquests temes, què no estem fent en aquest àmbit? Gràcies, Elisa. Una més i et donem... Sí. Hi ha una altra allà, però si podeu ser... I una altra, o sigui que no tenim 10 minuts, o sigui que, sisplau, brevetat. Hola, em dic Lucía, treballo a la Diputació i jo la qüestió que se m'ha despertat quan t'he escoltat parlar de les pensions és si existeix algun estudi on queda reflectit de quina manera els iaios en les seves pensions a moltes d'aquestes famílies de pobresa estan apuntalant que no resolent en la seva pròpia pensió algunes de les seves carències, ja no només en fer de canguratge amorós i coses d'aquest estil per pal·liar aquesta combinació de feina i tal, perquè hi ha moltes. Sí? I no sé si queda reflectit en lloc. Gràcies. Tenim 3 més i tanquem. Hola, jo volia preguntar-te per les polítiques de transferències, per les polítiques de rendes condicionades, l'ingrés mínim vital, la renda garantida. Estem veient que les xifres diuen que no redueixen o no són prou eficients en la reducció de la pobresa i sobretot en la pobresa infantil. Llavors, amb l'horitzó de la renda bàsica universal, parlaves que les mesures més efectives són les universals, però mentrestant, com podem millorar aquesta eficiència de les transferències, aquests complements d'infància de l'ingrés mínim vital, ara s'està parlant de la renda garantida, això en altres països ha funcionat, no ha funcionat?
després totes les traves que es troben les famílies, no? Perquè els requisits són excloents, perquè hi ha molta desinformació, i després parlar també de l'habitatge, no? No sé si, que també evidentment és un element bàsic pel benestar dels infants, també en aquesta etapa, si hi ha estudis, si no sé, la regulació dels preus del lloguer també contribueixen a la reducció de la pobresa infantil o altres mesures pel dret a l'habitatge. Gràcies. Doncs dos més. Si podeu dir el vostre nom, sisplau, aquí. Jo soc Carme, treballo en una escola bressol, soc directora d'una escola bressol. Em pregunto a quina edat comença la infància. Quan parlem de 0, 3, què estem dient, no? I totes les converses que hem anat tenint m'han portat a pensar en això, no? En el moment en què una parella o una mare, és igual, no, decideix tenir una criatura, aquí no, potser comença la infància. Llavors, com i quan i de quina manera es té cura de tot aquest procés, no? D'aquest procés d'embaràs, de gestació, de projectar i de tenir expectatives en relació a una criatura, no? Per tant, crec que aquest acompanyament des de la salut, des de serveis socials, des de a millor educació, no? Crec que és interessant també de poder-ho mirar, no? Perquè crec que va tot lligat. Sí? I després també deia algú del tema de l'habitatge. Jo també penso que, o almenys a les escoles bressol on estem en entorns vulnerables, crec que l'habitatge és un punt clau. Hi ha moltíssimes criatures i moltíssimes famílies que viuen 4 persones en una habitació i per tant amb moltes dificultats econòmiques per pagar una habitació, per poder guardar menjar a la nevera, per poder que aquella criatura tingui el seu espai, les seves joguines, el seu propi benestar. A vegades fins i tot dormen junts, no? Pares i criatures. Per tant, ostres, crec que el tema de l'habitatge és interessant d'aprofundir-hi. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. I l'última, al darrere? Sí. Hola, bon dia. Primer de tot, Ferran d'Escola Bressol, he estat fins ara a direcció, en procés de jubilació. Primer de tot, penso que aquestes jornades són claus i importantíssimes per a la primera infància. Vull dir que d'alguna manera, allò que dius que fa mandra de venir, però no, al contrari, molt bé. Però m'agraeixo i a veure si puc estar demà. Aleshores, simplement seré molt esquemàtic per ser ràpid. Quan es fa el preàmbul de la presentació diu que hi ha poc debat polític. Jo només volia recordar que a nivell europeu hi ha els estudis de l'OCDE o de la xarxa d'infància de Peter Moss, que fa molts anys que estan treballant sobre el tema d'això, i aquí a Catalunya també s'ha fet. Vull dir que d'alguna manera aquest tema d'infància ha estat molt. Per què aquí ha estat, o a Catalunya, no ha tingut no té el que es necessita? Jo volia recordar també, a part de Hemman, aquí teníem un economista que es diu Vicenç Navarro, que fa molts anys que està treballant sobre les polítiques i precisament parlava també d'escola bressol. I d'alguna manera hi ha una història, que es diu una història d'estat, una història política, que és aquí, que s'ha tingut poques referències a famílies, hem viscut moltes mancances, i per l'altra banda també això contrasta amb una política potser privatitzadora, però també, sobretot, amb les noves emergents de societat, el que digui tipologia de mares i pares, tipologia de famílies, que això ens està aglutinant i aleshores que s'està fent com una mena de posar a sobre de coses que hi ha dèficits i a sobre noves emergències. I aleshores com aborquem això, no? Per exemple, vull dir, aquestes polítiques socials a nivell sanitari, de serveis socials o d'educatives. Quan comentaves el tema dels Estats Units, jo també penso que és un fet puntual.
perquè va ser una inversió perquè hi hagi més productivitat i més despesa, però que això amb el trasllat tindrà temps, tindrà relació? No, evidentment. I aleshores això que ens passa, no? Que necessitem polítiques d'alguna manera a molt llarg plaç i consolidades. I aleshores, d'alguna manera, fent referència al que deia la Diputació, el representant de la Diputació, potser ens caldria d'alguna manera que ajuntéssim esforços a nivell de diputacions, consells comarcals, municipis i també, per exemple, aquí en el cas del govern, per tal de veure què és el que estem fent perquè les polítiques siguin equitatives aquí a Barcelona, a Vic, a Lleida o a Sant Feliu. És igual, vull dir que sigui arreu que un infant de Catalunya tingui això. Perquè, d'alguna manera, això ens ha de generar un compromís també a nivell professional, però a nivell personal, en el sentit de que, què estan fent els infants avui dia a casa, què està passant avui amb la infància, amb necessitats educatives, que cada vegada més hi ha més sorgiment d'infants de 0 a 3 que necessiten molts infants i com es dona resposta a això i també com és valorada la nostra tasca professional en aquest sentit. Moltes gràcies. Gràcies, Ferran. Bueno, tens 2 minuts. Anirem ràpid. El primer que vull dir per això és que estic molt contenta de que hem tingut tantes preguntes. És un molt bon una molt bona senyal, no? De que estem tots pensant i que estem tots amb ganes de continuar amb el debat i que per sort tenim 2 dies sencers per pensar totes aquestes coses. La primera pregunta que m'heu fet, que era bastant semblant, no? Era per què si tenim tota aquesta evidència empírica sobre la importància de la infància, i podem pensar en Heckman, podem pensar en Vicenç Navarro, podem pensar en moltíssims investigadors, no? Ho tenim molt clar, i jo crec que la gent de les escoles bressol, que sé que n'hi ha molts aquí també, ho teniu molt clar. Per què no es trasllada en canvi social, no? O per què no es trasllada en pressió i crec que és una pregunta molt complicada, potser la Marga i jo hem de fer aquí un projecte de recerca, però en el cas espanyol crec que té molt a veure amb la nostra història una mica feminista, no? Aquesta idea de que les dones i les famílies són les que han de tenir cura dels infants, no? I això potser tenia més sentit en un moment en què teníem famílies més extenses i maneres de cura una mica més diferents de les que tenim ara, més gent a casa, però que ara mateix sembla que no arribem. El sistema, la nostra manera de viure com a societat ha canviat, però sembla que la ideologia d'alguna manera encara tingui una mica un ideal d'abans, una mica. I crec que si tingués la resposta estaria fent polítiques de comunicació a nivell global perquè tinguem més polítiques d'infància. Però crec que aquests espais potser començar a unir pobresa i educació i pobresa i altres àrees poden ser part de la resposta. Després, pel que deies de l'ingreso mínim vital, aquí hi ha 2 puntualitzacions que trobo importants. La primera és, deies, hi ha altres països on ha funcionat. Jo crec que una cosa que no som molt conscients com a país és que la gran majoria de països d'Europa tenen sistemes de garantia mínima d'ingressos. Amb un nom o amb un altre, a vegades és una extensió de l'atur o poden tenir altres noms, diguem-ne, però a gairebé tots els països de la Unió Europea hi ha algun tipus de garantia de que si tu en algun moment et quedes sense res d'ingressos, l'Estat, amb una fórmula o una altra, et dona uns diners. Aquí som excepcionals en què això encara no ho teníem. Llavors, a vegades trobo que quan pensem de l'ingrés mínim vital pensem funciona, no funciona, tal, és una idea molt innovadora. És una idea molt innovadora aquí, però és una idea que està molt comprovada a altres llocs i que té molt a veure bàsicament amb que és molt més difícil garantir, treure algú d'una situació molt extrema que garantir uns ingressos mínims de manera una mica més estable. O sigui, és una manera, diguem-ne, econòmicament té sentit. D'altra banda, per què no ha funcionat aquí tan bé com ens hagués agradat? Té molt a veure amb la dificultat que hi ha hagut d'accés per moltes famílies. Hi ha un 20% de famílies que tindrien dret que no l'han demanat, hi ha gent que l'ha demanat però que no ha tingut els resultats que esperava o que se'ls ha denegat i després han hagut de... O sigui, hi ha hagut moltíssimes dificultats d'implementació i això realment és una llàstima, perquè era una política que podia haver estat revolucionària i que ens està costant molt d'arrencar. En el cas dels Estats Units, que sí que és veritat que és una política que va ser molt temporal,
ha funcionat perquè s'ha fet una transferència automàtica a través d'Hisenda a totes les famílies que Hisenda sap que tenen les característiques. Han decidit, primer paguem i després veiem si s'ha d'ajustar, si alguna cosa no, si algun cas no, però han decidit pagar. I la raó per la qual poso l'exemple dels Estats Units, tot i que sigui temporal, és que ens ensenya com transferències fins i tot molt petites, perquè estem parlant de $100, és que no són molts diners per famílies, transferències molt petites, però de manera automàtica i universal, que realment arriben, tenen un impacte brutal de reducció de pobresa. I podem pensar en aquest tipus de polítiques. No? Després, els dos heu mencionat el tema de la vivenda, és fonamental, és un de les dificultats que tenim i és una dificultat per famílies que estan pitjor i que viuen en aquestes condicions extremes, no? de 4 persones en una habitació, i això té conseqüències en termes de desenvolupament de l'infant, de salut, d'educació, tot el tipus de mecanismes que estàvem dient, però també és un problema per moltes famílies que tradicionalment potser no pensaríem com a pobres, però que tenen moltes dificultats per pagar un lloguer en una ciutat com Barcelona o Madrid, no? I si tots els seus ingressos al final van al lloguer o van a la hipoteca, després és molt difícil arribar a fer altres coses. No? O sigui, realment implica moltes dificultats per la classe mitja, no només ja per la classe treballadora o per la gent que viu en pobresa. Llavors sí que és una cosa, és una de les grans coses pendents, no diria. Probablement si em preguntessis et diria infància i habitatge. I crec que més o menys he respost tot el que puc respondre en 2 minuts. Moltíssimes gràcies pels apunts també que hem tingut aquí al darrere, no? Sobre quin és el paper que han jugat i que poden jugar les escoles bressol. Moltes gràcies, Alba. Bueno, no acabem aquí, o sigui que continuem amb totes aquestes qüestions. Ara passem directament a la segona sessió, després tindrem una petita pausa. Aquesta sessió la modera la Laia Pineda, i tenim a Maria Jesús Larios, Lucía Losovic i Núria Valls. Quines noves oportunitats es donen per enfortir les polítiques de petita infància en el marc d'Europa, Espanya i Catalunya? Quan vulgueu.